nit, escriptors i escriptores! Què farem? Què direm? Què farem? Què direm? Us sona la cantarella? Aquesta setmana viatgem fins a la Guàrdia d'Ares. Crida 193. Mineirons. Segons conta la llegenda, allà dalt als Pirineus, hi viuen uns personatges més petits que els dits dels peus. Viuen dins un canotet, compte que si no el tanqueu, sortiran esperitats, caldrà que feina els doneu. Què farem? Què direm? Què farem? Què direm? Dóna'ns feina, dóna'ns feina, que si no t'escanyarem. Mineirons els anomenen i tothom els vol tenir, perquè diu que et fan la feina són l'enveja del veí. Si saps fer servir el canut, segur que et podràs fer ric. Però alerta, vés amb compte, no t'enganxessis els dits. Què farem? Què direm? Què farem? Què direm? Dóna'ns feina, que si no t'escanyarem. Als pobles dels Pirineus hi ha moltes històries que parlen dels mineirons, o maneirons. Éssers diminuts, molt treballadors, però també una miqueta celebrats. Els amos els sortien a buscar la nit de Sant Joan. Segons diuen, es guardaven, o es guarden, vés a saber, dins d'un canut de fusta d'aquells que es feien servir per guardar-hi les agulles. Quan el canut es destapava, els mineirons sortien com un eixam d'abelles, cridant tots alhora, «Què farem? Què direm? Què farem? Què direm?» I feien qualsevol cosa que se'ls manés, i de seguida, per feixuga que fos. Però si mai se'ls deixava anar per error i no se'ls encomanava cap tasca, eren capaços de matar el seu amo. És per això que quan alguna vegada un mosso tafaner obria el canut d'agulles del seu amo i en feia sortir els mineirons, s'apressava a entretenir-los amb qualsevol fotesa, no fos cas que li toqués el rebre. En casos com aquest, una de les feines recurrents encomanades era replegar rocs i amuntegar-los en alguna banda. I és així com diuen que es van formar les tarteres d'Andorra i de la resta del Pirineu. I aquesta és la llegenda del tarter dels mineirons. L'hereu de la Borda del Feu, una masia de la Guàrdia d'Ares, tenia el canut dels mineirons. Un matí anava amb el seu mosso a la fira d'Organyà per comprar una mula. Quan ja era la collada del pillat, l'amo es va recordar que s'havia descuidat el canut a casa i va fent el mosso. «A sota del meu matalàs», li va dir, «hi trobaràs un canutet d'agulles. Ves-lo a buscar, però sobretot no l'obris, no el destapessis per res del món». El mosso, cames ajudeu-me, va tornar a la masia, va agafar el canut i, picat per la tafaneria, va voler esbrinar què coi guardava el seu amo allà dintre. De tornada, quan tot just s'hi havia travessat el barranc, va obrir el canut. En treure el tap va sortir un raig de mineirons que feia feredat de sentir. «Què farem? Què direm? Què farem? Què direm?» Brunzien neguitosos davant dels seus nassos com un eixam de mosquits. El mosso, tot desconcertat, no sabia cap on girar-se. Finalment se li va ocórrer de dir «Agafeu tots els recs que trobeu i tartareu-los cap allà». Com emportats pel fullet, els mineirons es van afuar cap a l'indret que el mosso s'assenyalava i en un batre d'ulls hi van traginar totes les pedres a la muntanya. Immediatament van tornar a remolinar-se damunt del cap del mosso. «Què farem? Què direm? Què farem? Què direm?» Rondinaven cada cop més neguitosos. «Tots ara!» rumiava el mosso. «Tots ara! Tots ara! Tots ara! Ficam-vos dintre del canut!» En un any van colar tots per l'ull del canut, com si se'ls xuclés un remolí del riu. El mosso va enroscar el tap ben enroscat i va respirar tranquil. En acabat va continuar el seu camí, fins que va trobar l'amo que ja l'esperava al reposador de Cabó. L'endemà al matí, l'amo treia foc pels queixals. «Què reires de Déu, me'ls hi vas fer fer i els mineirons?» «Jo, no res, no els vaig pas obrir el canut», balbucejava el mosso. «No ho neguis, que bé m'ho he trobat, prou aquesta nit estaven xops de suor». «Perdoneu la meva tafaneria», va confessar finalment el mosso. «No sabia què manar-los i al final vaig dir que traginessin roc». «Doncs tu sí que has tornat a néixer, xicot! Si no els haguessis manat cap feina, t'haurien fet la pell allí mateix». Des de llavors, l'indret del bosc on van actuar els mineirons es coneix com el Tarter dels Mineirons. Són unes garberes de rocs i camals, allargassades com un riu i situades al mig del bosc, a l'altre cantó del barranc de la Masia del Feu. Avui a escriure.cat trobareu els detalls de la crida d'aquesta setmana. Bona setmana i bona escriptura! Ens llegim!